Moixent ha acomiadat les seues festes patronals després d'una setmana molt completa i ho ha fet amb els dos actes religiosos per excel·lència al poble, la pujada del Santíssim Crist del Mont Calvari i la processó a les Santes Relíquies. La pujada del Crist a l'ermita va començar el dissabte a les 8 de la vesprada amb l'eixida del Santíssim de l'Església. Acompanyat en processó per les regines d'aquest any, les autoritats i la resta del poble, el Crist ha realitzat el recorregut des de la plaça de l'Església i ha travessat els carrers més empinats fins a arribar a l'ermita, on ja de nit ha sigut retornat per a que estigui allí fins l'any següent. Avui una processó que és en honor al Santíssim Crist del Monte Calvari, que és un dels dos patrons a la que està dedicat les festes patronals de Moixent. Estan sent unes festes molt intenses, però molt boniques i que veus que se complix cada cosa i somni a somni es fa realitat. Nervis, emocions, alegries, molta festa, ganes, companyerisme, moltes coses. Per a mi també és molt important perquè sóc cristiana devota i aleshores acompanyar el Cristo fins a l'ermita és molt important perquè és una professó d'oració, devoció i veure tot el poble eixir, alçar-se quan passa el Cristo, santiguar-se, és important perquè veus que todavía continua l'esperit cristià en aquest poble. El dia següent era el torn de la devoció a les Santes Relíquies. El dia començava amb 3 voltejos generals de campanes que convocava tota la gent del poble a la missa. Des del més alt del campanar, un grup de joves de l'Associació de Campaners fa repicar aquests gegants instruments des de l'any 2007. 3 voltejos en els que la campana dedicada a les Santes Relíquies pren protagonisme. Esta tasca continua sent manual en Moixent perquè s'intenta protegir l'estructura original de la torre. Les Santes Relíquies són ossos dels primers màrtirs de la Iglesia romana que van ser portats a l'església parroquial per un franciscà fill de Moixent, el venerable pare Fray Cristóbal Moreno del Camino, i avui consisteix en el volteig general de campanes. Avui és una solemnitat i el que acabem de fer és un volt general. I en aquest volteig general acabem de destacar la campana dedicada a les Santes Relíquies, que va ser feta l'any 2006 i que té gravats les efígies de les primeres relíquies que es van portar d'Úrsula i Còrdula, i també té gravat, com no, l'efígie del venerable pare Moreno. A més de repicar en festes i solemnitats que l'Església celebra, l'associació organitza visites guiades de dilluns a divendres perquè la gent puja al campanar i observe les meravelles d'aquestes peces. A les 12 començava la missa solemne en honor a les Santes Relíquies, a la que assistiren, a més dels fidels, les autoritats, les regines i la comissió de festes. La regina de Moixent i la de València pujaven per a realitzar les lectures corresponents de la Bíblia davant de desenes de persones que ompliren la parròquia de Sant Pere Apòstol. Un càntic dedicat a les santes va posar fi a l'Eucaristia i seguidament tota la gent es desplaçà a la plaça Major per gaudir d'una gran mascleta a càrrec de la pirotècnia Hermanos Cavaller. Les mando muchos besos y muchos abrazos a mis quintos festeros, festeros mayores, a todos vamos en general. Muchas gracias al Ayuntamiento que nos ha ayudado y ha estado ahí detrás de nosotros respaldándonos, que muchas gracias a todos. Els festers estan molt contents de com han succeït aquestes festes i esperen que les properes siguin encara millor.